El fantasma pisa el llit, ha fet nova aparició, i en el llit de Vicentet s'ha pixat sense compassió. Vicentet està empipat perquè algú li va jugar. Ell que sempre fa bondat i ara té el cul tot va. Me cachis en dena la dena, ara què diré als pes? No he estat jo qui s'ha pixat. M'ha enganyat eixe fantasma i he fet cos i el tremalit. Pixa llits ben amagat, riu i riu del destrellat. Tant de riure, tant de riure, que ara va i s'ha pixat. Vicentet és molt astut, se n'adona i l'ha enxampat. Pixa llit, ets un covard, per què et pixes al meu llit? Al final t'he descobert, i ara sí, la pagaràs. I és que no són els xiquets, és que es pixen al meu llit.